Avui, com una cosa una mica especial, vull mostrar una pintura meva que encara està calenta. Aquest dematí, a primera hora, he acabat uns detalls que em faltaven i ara quedarà en stand-by. És una cosa que jo vaig fer a partir d'una imatge d'un quadre de Paolo Uccello que havia desaparegut, que els nazis havien requisat i que ara fa poc va entrar en subhasta. Era un quadre on hi havia dos exèrcits enfrontats i on mig un riu. A mi se'm va acudir de posar la guerra dels sexes. A un costat hi ha les amazones, als altres hi ha els cavallers, però que al final, o des del primer moment, fan les paus, els cavallers tenen una dona i les amazones tenen un efebo. De fet, el que passa, el títol del quadre podria ser "No ha arribat la sang al riu" i al final no hi ha hagut guerra. Està pintat amb caseïna, començat amb aquarel·la, sobre paper tensat. També podem veure aquí els dos personatges que fan la treva i decideixen fer aquella cosa tan dels anys 60, feu l'amor, no feu la guerra. L'arbre de la pau està al mig, en una illa en el riu. L'arbre és un lledoner, que és un arbre pràcticament geomètric i que ara podem gaudir molt a la pròpia ciutat de Barcelona. Bé, a la propera espero fer una altra sorpresa perquè continueu amb les vostres subscripcions. Gràcies.